¿Tienen la orden? Sí, tienen la orden. Este govern és una merda! Que els polítics més corruptes mos han atacat al nou. És una novel·la molt especial per a nosaltres. Significa parlar de la nuestra contemporaneidad. Jorge, cuéntame, ¿qué está pasando ahora? Son les últimes paraules que ha pronunciat un periodista de la televisió pública valenciana. Quan no trobes el camí, quan caus en la demència, alça't i protesta, lluita per València, la insumissió de l'ànima garrotada, entre micros i altaveus fent la nostra barricada. Sí, alça't i protesta, Sí, lluita per València. sí, alça't i protesta, Sí, lluita per la llengua. Ciutat de l'espectacle, benvinguts a València. Primer plat corrupció, de segon tenim paella. No hi ha treva, seguim forts, alçant la resistència de la pah contracorrent. Desafora Ciutat Vella, el país de l'olivera, d'obrim pas i la gossa. Tenim fosses que ens enfonsen en l'oblit de la memòria, Ricta, Fabra i Costa, loteria i tratges. En València som primícia quan parlem de retallades, d'injustícia, de malversació i feixisme, de palaus que es desprenen i de ponts en equilibri, garrotades per una història maltractada. Som la veu de la república que va ser silenciada i ara no es veu el cel si mires a l'horitzó. La lluita continua, pilotes contra el frontó, va de bo. Protestes contra el sistema, quan et passes de pressió acaba eixint la bromera. Quan no trobes el camí, quan caus en la demència, alça't i protesta, lluita per València. La tendresa que ens deixares, amb les coses senzilles, amb la terra en tres dits. Seguiré amb l'enyorança a les finestres, amb les cançons d'Ovidi, amb les lluites d'ahir. Seguiré amb la il·lusió que desbordaves, amb les paraules vives, amb els somnis humils. Seguirem amb tot allò que construiràs, amb les velles banderes d'un país clandestí.